Perquè les famílies puguin realitzar comandes a través de la plataforma caldrà configurar-ho. Primer haurem d'anar a Administració, Acadèmic, Estructura de cursos i a la visió dels alumnes, per exemple, de l'ESO, buscarem les comandes i les haurem de tenir activades des d'aquí. A més, els pares hauran de tenir els permisos d'escriptura. Des d'Administració, Gestió d'usuaris, si anem als pares d'aquest alumne, haurem d'anar a veure permisos i haurem de revisar que estigui en escriptura. D'altra banda, haurem de revisar que els articles estiguin actius i visibles als responsables. Si anem a la plataforma d'un pare, per exemple el Joan Anglada, haurem d'anar a l'icona Comandes i des d'aquí li apareixeran els diferents articles disponibles per al curs del seu fill. Farem la nostra selecció des d'aquí veurem el contingut de la comanda, des d'aquí ho podríem esborrar o modificar el número d'unitats i enviarem la comanda. Automàticament l'escola rebrà la comanda i un correu electrònic, sempre i quan s'hagi informat a l'apartat Altres configuracions. A més, el pare també rebrà un correu de confirmació de la comanda.